L'Escola La Ginesta va celebrar el dia de Sant Jordi la 7a edició dels Jocs Florals de l'escola, en el qual hi participen tots els alumnes des de P3 fins a 6è en categories de conte, poesia i dibuix, aquest últim només per als més petits. Una iniciativa de l'AMPA que compta amb el suport de l'escola i també de la regidoria d'ensenyament de l'Ajuntament. Aquesta és la 7a edició dels Jocs Florals. Van començar organitzant també des de l'AMPA només al cicle superior, després es van anar ampliant a les altres nivells i per últim vam incloure el que és els dibuixos, perquè pensava que era una forma també de que els nens comencessin a veure què és que es feia a nivell literari. Aquest any el certamen va comptar amb una nova categoria en honor a una mare de l'AMPA que va ser un exemple de col·laboració durant tota la trajectòria dels premis. Aquest any tenim una nova categoria, que és el Premi a l'Originalitat, i té nom propi, que es diu Cristina Sánchez, que és una mare de l'escola que ens va deixar a principis d'any, i una persona molt involucrada a la comunitat educativa, a totes les activitats de l'escola, i era una forma que l'AMPA ha volgut tenir un homenatge. Un a un els guardonats van pujar a l'escenari a recollir el seu premi i van fer la lectura de les obres guanyadores davant els seus companys. Hem guanyat una piruleta de la Papeta, la geganta, i 15 euros per la papereria 82. Que ens ha agradat molt com han organitzat aquesta vegada els Jocs Florals i també ens ha agradat molt poder guanyar l'últim any que estem a l'escola. Hem disfrutat molt amb aquest concurs, ha sigut molt xulo. M'ha agradat molt, em gastaré els 15 euros en llibres o en paquets de cromos, seguiré fent llibres i intentaré guanyar més vegades i us dedico tots al meu compte. Jo no, estava molt nerviosa i no m'ho esperava. Quan hem dit el meu nom he dit «però què?» i és que no m'ho esperava, però no sé. Gràcies a tota la gent que ha estat llegint els llibres, perquè és una feinada llegir tots els llibres i fer les votacions perquè crec que és una mica difícil. A mi m'encanta fer contes, jo faig molts a la meva casa. Jo mai havia guanyat un premi i guanyar un premi per fer un conte em sembla molt divertit. La celebració dels Jocs Florals va ser de nou un èxit i de ben segur alguns d'aquests alumnes també seran premiats en el lliurament dels Premis Puigbernat del certamen literari Vila de Vallirana, que se celebrarà el proper 2 de juny. I agraïm també la tasca que es fan tant de tota la comunitat educativa, tant dels mestres que ho potencien des de les escoles com les AMPAs, que fan una feinada extra per poder desenvolupar aquests premis. Així que animo a totes les escoles i a tots els alumnes de Vallirana a que també es presentin al Puigbernat.